Bon dia, viatgers! Com esteu? Ja us heu tret aquesta mandra de sobre? Segur que sí. Mireu, avui he decidit sortir al jardí. Ja tocava, I he pensat, què podríem fer al jardí amb els meus viatgers? Doncs he pensat que podríem fer una activitat una miqueta semblant com el de l'altre dia que vaig estar per la cuina buscant cosetes. Què us sembla si anem mirant quines coses podem trobar en un jardí? Mireu, en un jardí ara mateix podem trobar moltes flors, perquè és la primavera. Flors. També podem trobar arbres, petits, grans, florits, de colors, de tota mena. També podem trobar algun banc per seure, reposar, pensar, llegir. En alguns patis també hi podem trobar troncs, llenya. Per què serveix? Doncs perquè a l'hivern ens puguem escalfar i no tinguem fred. I si no, per fer una mica d'exercici aquests dies. En algunes cases també tenim pilotes al jardí per jugar a futbol, a bàsquet o el que sigui. En alguns jardins també tenim molts testos. Testos grans, testos petits, de colors, marrons. Ostres, sabeu què? En el meu jardí també hi trobo algun gos. Gos! Molt bé, doncs en el meu jardí hem trobat 7 coses. Les recordem? Hem trobat una flor, moltes flors. Hem trobat arbres, pilota, tronc o llenya, un banc per seure i descansar, testos amb floretes i un parell de gossos. D'acord? La meva proposta és la següent. Jo he trobat 7 coses al jardí. Ara us faré 7 frases amb cada una d'aquestes coses. Per exemple, la flor és groga, l'arbre és petit, el tronc és marró, el banc serveix per seure, els gossos són cridaners, en el test hi ha floretes, la pilota serveix per jugar. Ara, un cop tinc les 7 frases fetes, les escriuré en un paper. Que bé poder sortir al jardí, alguns? Això és un tresor a dia d'avui. Doncs ja heu vist que he escrit 7 frases amb les 7 paraules que he triat del meu jardí. Sí? La flor és groga, l'arbre és petit, el banc serveix per seure, el tronc és marró, els gossos són cridaners, al test hi ha floretes i la pilota serveix per jugar. D'acord? Doncs, quina és l'activitat que us proposo avui? Que trieu un espai de casa vostra, el que més us agradi o el que us vagi bé fer. Pot ser la cuina, el menjador, l'habitació, el bany, el jardí, el que vulgueu. I un cop l'hagueu triat, elegiu 5 coses com a mínim. Jo n'he triat 7. Val? Podeu triar 5, 8, 10. Si esteu, per exemple, al menjador i dieu, mira, jo trio el sofà, la tele, la taula, la cadira i la planta que hi ha al menjador. Doncs un cop tingueu aquestes 5 paraules aquí, n'escriviu una frase amb cada una, com he fet jo. D'acord? Molt bé, i què m'heu d'enviar? Us deixo 2 propostes, la que us vagi millor. Una és un petit vídeo on expresseu cada frase que us heu inventat, més m'ensenyeu totes les frases que heu escrit. Si no us va bé fer un vídeo, doncs m'envieu una foto on es vegin totes les frases que us heu inventat i heu escrit. D'acord? El que us vagi millor. Doncs vinga, ens hi posem. Som-hi! Un petonàs i fins demà!